com esteu? Què tal? Esperem que estigueu bé i que sobretot estigueu a casa. Continuem doncs, amb les activitats de Jo em quedo a casa, de la Casa Coll i Regàs. Sabeu que avui comencem un joc, no? Un joc virtual, que és el joc de les paraules encadenades. Si no heu vist el vídeo introductori, us remetem a que el veieu i sapigueu en què consisteix el joc. Atents, atentes, espera, escolta'm bé, perquè comença la primera paraula, que és Joaquim. Joaquim Coll i Regàs, propietari de la casa i propietari també d'una important empresa, la indústria tèxtil Sobrino de Antonio Regàs, que era el nom comercial, en la que podem destacar perquè va ser de les més importants a Mataró a finals del XIX i a més també perquè incorpora per primera vegada una sèrie de millores socials. El Coll i Regàs era algú amb molt de compromís social, molt cap a la classe més desafavorida, conscient de la classe obrera, i les aportacions que fa en aquesta fàbrica aporta, per exemple, des de baixes de maternitat fins a baixes mèdiques, fins a un horari setmanal, que era l'horari de la setmana anglesa, que es diu. Pere, se t'acut alguna que comenci amb la lletra M? Vinga, llenço la pilota, Ei, Elisenda, has parlat de Joaquim, que acaba amb M, per tant, jo dic Magdalena. Parlaré de la Magdalena Surià i Prats de Coll, que es va casar amb en Joaquim Coll i Regàs l'any 1880 a l'església de Sant Josep de Mataró. Coneixem poc de la Magdalena, podem dir que va tenir 6 fills, amb en Joaquim 5 nenes i un nen, i va morir al cap de 3 anys de viure a la casa, el 23 de novembre de 1901, a l'edat de 45 anys. Ja devien ser una família important a la ciutat perquè el bisbe de Barcelona va donar 100 dies d'indulgència per a tots aquells fidels que resessin per l'ànima de la Magdalena. Elisenda, ja saps què et toca, una paraula relacionada amb la casa i que comenci per la A. Ei, Pere, gràcies! Has dit Magdalena, acaba amb la A. Atri! Atri és una de les parts centrals de la casa, de la planta noble. De fet, és una mena de distribuïdor. De fet, és l'espai que ens permet anar cap al primer pis, anar cap al passeig de servei, anar al jardí. És un espai ple i carregadíssim de les arts aplicades, des d'escultura, forja, arquitectura, rajoles. A més, l'atri té una claraboia perquè entri llum i molta ventilació, ja que aquesta claraboia es pot obrir. Pere, atri, amb la I. Elisenda, crec que m'has donat una pista que m'ajudarà molt. Haig de dir una paraula que comenci per la I, has parlat de l'atri, de la claraboia, doncs dic il·luminar. El modernisme incorpora les teories dels higienistes, molt important a l'època. Entre aquestes idees en destaca que els edificis han de tenir llum natural. Importantíssim, oi? En una casa tan allargada com la casa Coll i Regàs, que fa 25 metres de llargada i a més, recordem que és adossada, només tindria llum als extrems de l'edifici. Què va pensar Puig i Cadafalch perquè pràcticament la totalitat de les habitacions de la casa tinguessin llum natural? Doncs posar una claraboia a sobre l'atri i no només il·luminava la planta noble, sinó que tots els pisos superiors tenen aquest pati interior que ajuda a il·luminar, ventilar i higienitzar les habitacions. He dit il·luminar, que acaba amb la lletra R. Què us sembla si ajudeu a l'Elisenda a pensar una paraula relacionada amb la casa Coll i Regàs i que comenci per R? Ens ho podeu deixar per comentari o per missatge privat. El dimarts vinent continuem i amb la vostra ajuda. De moment, nosaltres ens quedem a casa. Elisenda, et torno la pilota.